Sense motiu. Sense motiu. Un podcast d'Ambra Projectes Culturals. Presentat per Sergi Pitar Garrido. Què he de dir del mateix? Un podcast Presentat per Sergi Pitar Garrido. Apúntamelo todo eso. Maria Bravo és moltes coses. El primer de tot és una meravellosa persona, després és una magnífica prescriptora de literatura en castellà i en valencià, i després és gerent d'una de les llibreries que té més prestigi i més encant de tot el País Valencià, la llibreria Ambra de Gandia. A més, Maria recentment acaba de rebre un premi a tota la seva trajectòria, així que és una excusa com qualsevol altra per a passar un moment amb ella i xerrar de la seva vida, la passada, la present i sobretot la futura. Des de quan estàs així treballant? Des de quan Ambra està en les teves mans? Ambra entra a formar part de... entre jo a formar part d'Ambra fent jo la gestió en 2011, en novembre del 2011. Abans havia treballat ací, quan Ambra encara no estava en este lloc, estava un poquitiu en un local a la plaça de l'Escola Pia, i que això va ser en 2006, si no record... Perdó, 2006 mos van traslladar a este local, no, en 2004-2005. O sigui que portes dedicada a la venda de llibres i tot el que comporta al voltant ja pràcticament 20 anys. Molts anys, sí. Ha hagut un parèntesi enmig, però sí. Ja són suficients anys com per a poder fer una valoració de si el sector va a més, a menys, a canvis, a no canvis. El sector ha canviat moltíssim en estos anys. No? El treball de llibretero o llibretera ha evolucionat i s'ha professionalitzat i s'ha tornat molt més exigent. Ja ho era, però cada dia més. I a més molt exigent i molt... amb moltes facetes. Has de dominar una sèrie de coses que abans no feia falta, però que cada vegada això sí que és un treball que cada vegada s'exigís més. És a dir, aquesta idea que podem tindre d'un llibreter o llibretera que està enamorada dels llibres, que viu entre papers, una vida còmoda, un gat, un cafè, això ja no funciona. Això en ta casa pot funcionar, vull dir, segur que algun llibreter o llibretera té un gat, jo tenia un gat. No, tu ja saps la imatge que dona, la idealització. Sí, aquesta imatge romàntica de llibreter o llibretera i de treballar entre llibres, sí, no és real, no existeix. No existeix. No, en la llibreria... no sé, llitges, però llitges altres coses que no són llibres. I per el ritme és un negoci que té un ritme molt trepidant, perquè és que tots els dies n'hi ha novetats editorials que s'ha de decidir si entren, si no entren, has de col·locar, i si col·loques has de llevar. Vull dir, l'espai és el que és, i finalment el dediques tot el dia realment a obrir caixes, seleccionar els llibres, col·locar, llevar els que vas a tornar i preparar les tornes. A banda, això és la part de mantindre al dia tot la part de novetats. I a banda, tindre en compte
cuidar el fons de la llibreria i després, evidentment, l'atenció al públic, perquè si no entren per la porta a comprar-te llibres, pots estar tot el dia canviant els llibres de lloc, però si no n'hi ha venda. Ara en acabant, si vols, jo ho voldré, entrarem en la llibreria en si com a negoci, però has dit una cosa que em sembla molt interessant, i és que també fas de prescriptora de llibres. Això t'obliga a estar atenta a totes les novetats, a conèixer les editorials, a conèixer les edicions, com venen, i decidir quines les dones més importància, més no. Vull dir, d'alguna manera, programes. Això te costa? Això depèn també de com el llibreter o la llibretera puga entendre la seva feina. A mi aquesta part em costa molt menys perquè m'interessa. Vull dir, està clar que el producte que es ven a la llibreria no és un producte fàcil, és un producte molt dinàmic, molt canviant, i a més n'hi ha moltíssimes referències. Així és, evidentment, has d'estar al dia, és obvi, però t'ha d'agradar llegir per poder fer de prescriptora a les persones que te fan les seues consultes i que volen el teu assessorament. A mi aquesta part no me costa perquè, vull dir, forma part de la meva vida abans de dedicar-me a la llibreria. Jo sempre he llegit i a poc que estigues dins de la dinàmica del dia a dia de la llibreria, reconeixes les editorials i vas seleccionant i tu vas tenint, diguem, és com el fil conductor o l'essència de la llibreria que vols tindre, no? I que vols oferir als teus clients i amics. Per què és millor per a un client vindre a una llibreria com esta, en la que estem gravant des d'Ambra, des de la llibreria Ambra? Aprofitem per a convidar a tots a que vinguin així a comprar. Avinguda Alacant 12, Gandia. Per què és millor per a un client vindre així a comprar que comprar-ho en Amazon? Per posar-te un Amazon, com podria posar-te qualsevol altre exemple. Jo no diria ni que és millor ni que és pitjor. Jo el que m'agradaria ressaltar és que és diferent. Un client, quan compra per una plataforma, siga la que siga, compren 2 clics, no? Tria el que vol, 2 clics i en un dia, en 2, a la porta de casa. El vindre a la llibreria trobo que l'experiència és molt, molt més ampla. Entres per la porta, vens en una idea, però tal vegada, una volta estigues així, pots canviar d'idea o pots dur-te unes altres opcions, a més de la idea inicial. A banda, te trobes persones que estan com tu, mantenint la mateixa experiència dins de l'espai que forma Ambra, i a banda estem nosaltres, les llibreteres, que estem desitjant ajudar o assessorar o simplement atendre i tindre una conversa en la persona que entre per la porta i vulgui estar una estona així, compartint amb nosaltres les nostres taules de novetats i el nostre fons editorial o el nostre fons de la llibreria. Quin percentatge, bueno, sé que no ho tindràs ben estudiat, a lo millor, però quin percentatge de gent ve sense saber què vull comprar, simplement per a preguntar-te: hola Maria, què tal? Bona vesprada, mira, voldria un llibre sobre Irlanda del Nord, sobre la vida rural. El percentatge cert no el sé, però ve molta més gent de la que a priori pensem. N'hi ha molta gent que ve i té clar el que vol i el compra i se'n va, però n'hi ha un percentatge ben gran de gent que ve a passejar per les taules i a veure si hi ha algun llibre que l'atrape, que això és una frase que ens repeteixen moltes vegades, o que algun llibre que es crida l'atenció. I també n'hi ha molta gent que ens pregunta i ens diu: quin llibre me recomanes? Ens dona potser un parell de criteris per poder
decidir cap a on anem en la nostra recomanació, però és un percentatge prou alt. Sí, sí. I sols encertar? La gent torna i diu, Maria, sí, Sí, un altre. a veure, normalment sí, però també Jo sé de que vegades sí. no. Jo sé que amb mi has encertat. Però de vegades no. De vegades, a més, a mi m'agrada, jo sempre, a les persones que vos recomane, sempre vos dic que, per favor, després em doneu feedback de les recomanacions, perquè això fa que jo aprenga a interioritze i obrigar el meu camp d'apreciació i per poder, vull dir, d'enriquir molt més les meves recomanacions. Però alguna vegada sí que és de veres que m'han dit que no els ha agradat el llibre o algun aspecte del llibre. Una altra cosa que me crida l'atenció dels llibreters, les llibreteres, és que feu una miqueta no, absolutament, crec, de connexió entre escriptor i lector. Esteu ahí. És a dir, tu tractes molt amb els lectors, prescrivint, contant, però també amb els escriptors, que deuen de ser rarets també. Jo crec que hi ha de tot com en tots els llocs, no? T'he de dir que m'agradaria tindre més tracte amb els escriptors i en els autors i autores, perquè tenim, no? I fem... Saps que Ambra, ara estem en aquestes circumstàncies, però sempre ha cregut que, i així ho ha estat fent, que la llibreria no és només una botiga de llibres i que ha de oferir altres experiències als lectors, no només vindre, comprar el llibre i anar-se'n. I una opció és oferir aquesta connexió entre l'autor o autora i els seus lectors, no? Fem presentacions o fem signatures de llibres. Eixa part de la feina de la llibreria és una part molt, molt interessant i molt bonica, però a la volta és molt... de vegades te trobes en algunes decepcions, no? Perquè hi ha autors o autores que costa moltíssim que es traslladen a les llibreries que tal vegada no estem... En el circuit, diguem, principal. Madrid Callao, o Barcelona. Barcelona, sí. Sí, n'hi ha autors que si no és Madrid o Barcelona no ixen. I de vegades n'hi ha a València, vull dir, pues imagina't quan la llibreria damunt no està ni en la capital en este cas, de la província, sinó que estem en un poble, bueno, en una ciutat en este cas, però no estem en la capital de la província. Es complica molt més. Però sí que és de veres que quan aconseguim que algú d'ells diu sí i se'n ve, i que n'hi ha molts que ho diuen, de Madrid, de Barcelona i d'on siga. I evidentment els autors i autores valencianes també estan més a prop i també fan. I sabeu que la llibreria està en una comarca que és molt rica en autors i en autores en la nostra llengua. Sí, sí. I en lectors també. I en lectors també, evidentment, sí, sí. Així és que vull dir que nosaltres... I a més, vull dir, estem molt contentes perquè és de veres que molts autors quan ens diuen que sí, però podem imaginar-se que també molts altres ens diuen que no. La idea, ja t'he dit, sí que és molt... Aquesta part de la feina és molt bonica, que quan aconsegueixes un sí, a més, i després passa, no? I tens eixe dia, tens l'encontre amb els lectors, ve la gent i escolta, i es crea eixa sinergia entre ells, i aquestes converses tan interessants, ahir en aquest moment dius, paga la pena, no?, tot l'esforç. Però sí que fem un poc de pont entre ells. Conta'm algun dia, alguna anècdota, no cal que siga a males, a bones. Qui ha vingut així a presentar el seu autor o autora, a presentar el seu llibre i ha passat alguna especial que tu dius, mira, no m'ho esperava, però
No ho sé. Sé que és difícil triar. Ja siga de fora o d'ací, de la comarca. La veritat és que la majoria anècdotes en negatiu, home, n'hi ha una anècdota en negatiu que és que montes, que això és dolent, que montes una presentació d'algú i que no tingués públic per poder, que no vinguen, no? O que vinguen a millor 2 o 3 o 4 persones, no? A aquesta convocatòria. I que l'autor o l'autora això no s'ho haurà pensat mai, no? I quan n'adona que això és la seva realitat, que això de vegades, si parles amb més llibreters i llibreteres, te contaran que de vegades passa. L'atac de realitat i se fa mal. Sí, sí. I jo recordo un en concret que era una autora i no sé ben bé quina idea s'havia fixat, però no va dur massa bé pues el que només vingueren 4, en aquest cas van vindre 4 persones. Jo ahir, pues tractes de traure la situació el millor possible, perquè evidentment és complicat, perquè notes tant en el seu discurs com en el seu llenguatge no verbal la decepció, no? Però això aquí tal vegada és la part així més negativa, no? La més que és difícil de veure com la dus. Però normalment no passa això. No, sol passar al contrari, que la gent ve, respon. No estem parlant d'actes multitudinaris, són actes que poden vindre 20-25 persones, que està estupendo, vull dir, és una bona... És l'aforament que n'hi ha, tampoc. N'hi ha vegades que, ara evidentment no, però altres vegades sí que per el motiu que siga. Jo recorde l'últim llibre de Ferran Torrent, se va presentar així a la llibreria i es va quedar gent fora a la porta. Això farà, no sé, 2 anys i mig, 3 anys, l'última novel·la que es va publicar d'ell. També, Ferran Torrent ja fa anys que escriu i el motiu que siga, això, va tindre un poder de convocatòria molt alt. Però l'habitual no és ni una cosa ni l'altra, no? Sinó un terme mig. Un terme mig, efectivament. I molt bé, vull dir que així dona peu a poder establir una conversa amb l'autor o autora i fer-li arribar tot allò que com a lector o lectora t'interessa que te conte o preguntar-li o... No, això és per a mi, per al meu parer, és un punt a favor de les llibreries, que són punts culturals privats, també n'hi ha que dir-ho, perquè moltes vegades deixem la cultura en mans públiques, no? Com si fos deficitària. Haguera de ser deficitària d'alguna manera econòmicament, i no té per què, però és un punt fort que té les llibreries, i així en Gandia esta llibreria sí que és un focus de cultura, perquè així han passat autors, en fi. Per cert, quants llibres tens així? Perquè no és una llibreria xicoteta, per a qui no la conega, quan ve per primera vegada se sorprèn que és molt gran. En un món en el que s'estan reduint els negocis a peu de carrer, estan tancant o estan reduint-se perquè la cosa va per altres serveis i altres coses més virtuals. Els hàbits han canviat, els hàbits de consum han canviat. Exacte. I esta llibreria no és de cap cadena que es puga permetre's una cosa molt gran, no és una FNAC ni res, però és enorme. Quants llibres n'hi ha així? Cert, ara mateix no t'ho puc dir, però el nostre estocatge està al voltant de les 24.000 referències, una coseta així. Això és una barbaritat. Molt, sí, moltes. I això és... També depèn dels moments. Va variant. Sí. Ara, per exemple, és que també estem en un moment de molta novetat, estan entrant moltes novetats. El fet d'haver canviat fires ha fet que els editors també es plantegen estratègies d'eixida
de les seues novetats diferents. De tota manera, l'últim quatrimestre de l'any sempre és el de major nombre de novetats perquè és una època molt positiva per a comprar llibres i per a regalar-los, sobretot que serà cara a Nadal. Al Nadal i Rei. I això sempre és així i els editors saben que ara és quan s'ha de traure. Una altra cosa que tu també fas molt, i la llibreria Ambra fa molt, és estar en xarxa en altres llibreries del País Valencià. Això sembla, almenys des de fora, que sí que n'hi ha un moviment associatiu que funciona relativament bé, veritat? Sí, nosaltres sempre tenim moltes iniciatives que el que fem és compartir tant recursos com les diferents opcions que puguem tindre entre diversos companys. Per exemple, si volem portar a un autor que considerem que pot interessar, el que fem és muntem com un circuit que puga tindre opció a estar en 2 o 3 llibreries i el que fem és ficar en comú tant totes les nostres creuem totes les nostres sinergies per a que això puga ser. Oferim a l'autor 3 dies de presentació de signatura, per exemple, i així el fet d'unir, a més, normalment intentem que siguin punts de diferents llocs del País Valencià. Pues un company a València, nosaltres que estem a Gandia, l'última vegada va ser amb els companys de Somnis de Paper en Benetússer, el dia següent va estar en la nostra llibreria, Sinambra, i després el dia següent de vesprada va estar en Detroit, en Alcoi. I així l'autor té 3 opcions, el seu desplaçament des de Madrid, que era este cas, a ell s'hi compte, perquè en 2 dies i mig estava en 3 llocs diferents. Clar. I és una experiència molt positiva. Després una altra opció també, una altra iniciativa que vam fer en comú amb altres 3 llibreries va ser el Dia del Llibre en Sant Jordi del 2020, que estàvem en el confinament. Vàrem muntar tota una programació durant tot el dia de Sant Jordi en connivència amb altres 3 llibreries, una de Benicàssim, una de València, de Benetússer, una de nosaltres i una d'Alacant. I durant aquest dia vàrem oferir tant de matí com de vesprada en les xarxes de les 4 llibreries tota una programació que vam organitzar entre les 4 llibreries. La veritat, no pares, Vull dir-te, jo t'he vist també en xarxes socials i últimament esteu molt actius. Això després se nota a l'hora de fer caixa? O sigui, perdona que vagi tant al tema econòmic. Vull dir, a veure, tu has dit abans aquesta percepció romàntica de la llibreria, que està molt bé que la tinguem, però no hem de perdre de perspectiva que això és un negoci i que hem de viure del negoci. I n'hi ha moltes llibreries que han tancat en els últims anys. Sí. Pues de vegades funciona i de vegades no. De vegades n'hi ha moltes actes que tens la sort i tens va tot molt bé i ajuda a la venda dels llibres o del llibre en aquest moment que estàs promocionant o que està l'autor així contant la seva com ha sorgit aquest llibre, com ho ha fet o que és mil coses, perquè moltes vegades te conten coses de tota la seva obra, no només de l'últim llibre que han publicat. I altres vegades la venda és molt mínima. Molt poqueta. Però... Escolta, alguna vegada, alguna editorial, és que no sé si això se sol fer o no, però alguna editorial ha vingut a dir-te: promociona el meu llibre, promociona el meu autor.
Bueno, totes t'ho diran, ara que pense. Sí, però és que depèn. Sí, totes al final, totes volen tindre El els seus cartell llibres gran en que siga el de... fila, clar. El que passa és que, evidentment, les editorials que es formen part de grups més grans, entre cometes, ho tenen més fàcil, perquè poden arribar a més llocs i tenen més opció d'estar exposats o exposades, però després estan les editorials, diguem, mitjanes o independents, que sí que fan moltes... fan campanyes, perquè el que fan és intentar... El problema és que tots els dies es publiquen llibres i els editors i editores saben que com s'han de posicionar o distingir per a que estiga a la taula de novetats el seu llibre o les seues publicacions. I això, evidentment, les editorials saben com fer-ho. Com ho fan? Sobretot a través de campanyes, que els editors independents també s'ajunten, igual que has dit abans que fem nosaltres, formen sinergia. El que fan és fer força conjunta per a que poder estar això, visibles dins de tot l'aparador de novetats literàries que se publica en Espanya, que és molt gran. Dic Espanya perquè en castellà n'hi ha moltíssimes novetats. Tots els dies entren llibres. Mira, deixant de banda el tema negoci de llibreria, a mi m'interessa el tema tu, Maria Bravo, com a prescriptora i com a lectora. T'ho dic molt en sèrio, és que em sembla que tens molt bon criteri. Sense dubte, la persona que millor criteri té. No m'estàs volent donar... Gràcies. No, és de veres, és veritat. Tu no m'estàs volent donar, com és normal, noms d'editorials, de mira, Planeta me diu que ho posa així o bé així, jo m'agradaria posar... Deixem-ho. Vull que me parles dels llibres que se publiquen moltíssims al dia. Suposo que una gran part d'ells no valen. Què fem? Què està passant? Quin fenomen és això de isc per la tele, escric un llibre? Jo conec qui ha escrit llibres a cuiners famosos de la tele per a campanyes. Jo conec qui ho ha fet. Vull dir-te, sé que n'hi ha molta morralla dins de totes les novetats. Què fem en això? Abans t'havia dit, el treball de llibreter o llibretera cada vegada és més exigent, i una part és eixa. Si el llibreter avui en dia i la llibretera avui en dia el que ha de fer és triar molt bé en funció del tipus de llibreria que vol mostrar. Val? I ha de saber que ha d'anar triant què és el que vol que apareguen en les seues taules, en les seues prestatgeries. Perquè, com molt bé has dit, si deixem entrar tot el que se publica, siga bo o no bo, probablement en uns mesos el negoci s'hundiria, perquè és que s'afonaria, perquè és que no es publica moltíssim. Tot no pot entrar. Jo fa uns anys seleccionava menys les novetats i això he anat modificant-ho perquè m'he adonat que no me puc fiar del criteri de les editorials, perquè totes les editorials el que volen és vendre. Aleshores, tu en la teua taula de novetats és com si fos una llista de Spotify de les cançons que a tu t'agraden, però també les que penses que van el públic ha de ser. Exacte. Clar. En certa manera, Sí. mirant la teua taula de novetats, te poden conèixer a tu i poden conèixer al barri, a la ciutat esta, a Gandia. Què és el que compra, què és el que ven. Sí. I després segur que n'hi ha apostes que són teues a pèrdues. Vols que n'hi hagi un llibre que per a tu és importantíssim i està allí. És imprescindible que estigui a la prestatgeria i estan. Sí, i a lo millor la seva... Si he de fer cas
A veure, n'hi ha diferents criteris. N'hi ha llibres, és que no n'hi ha regles. La regla no és sempre la mateixa. Si has de fer cas a la rotació dels llibres, n'hi hauria llibres que en aquests moments estan a ser a llibreria que no haurien d'estar, perquè la seva rotació és molt menuda. Això m'està costant diners. Què és la rotació? El moviment de la venda de llibres, la rotació del producte, diguem. Sí. Val? Està una sèrie de dies i en acabant se retira, no? Es retira... Sí. Quan més rotació té un llibre, més estàs venent-lo. Això vol dir que aquest llibre és més rentable que a lo millor del costat, que la rotació és menor. Doncs quan arriba un moment que com venen darrere altres novetats, has de triar quin dels dos lleves. Pues, evidentment, el que menys rotació té. Sí. Però n'hi ha vegades, si només tenim el criteri de la rotació, però si no vas... Com ja t'he dit, este negoci és molt més complex que això i altres vegades, per a certes publicacions, no pots estar només baix el criteri de la rotació. Has d'estar també en el criteri de que el tipus de llibre, qui ho ha escrit, de quan és, qui ho ha editat, és un premi, no és un premi. Per exemple, vaig a ficar-vos un exemple. Poesia. La poesia, nosaltres li dediquem un espai prou ample a la poesia. La rotació de la poesia és mínima, perquè té menys lectors. Però si no estiguera a la llibreria encara tindria menys lectors. És a dir, és una aposta de la llibreria. Clar. I ja no té compte en la nostra llengua. Val? Vull dir en això, el client que coneix o l'usuari que coneix Ambra sap que quan entra va a trobar sí o sí poesia en la nostra llengua, sí o sí poesia en llengua castellana i en principi trobarà dins de les opcions que donem, trobarà algun poemari que serà del seu interès, en principi. Val? Doncs per això dic que les editorials no te diuen, ells no diuen, però evidentment n'hi ha moltes formes de fer pressió, te poden enviar moltes quantitats, te poden facilitar, te fan venciments, però això ho fan sempre, evidentment les grans tenen molta més facilitat que les que són més menudes. Tot i encara les menudes fan un superesforç i moltes vegades una cosa que ens agrada molt també a la llibreria és apostar per aquestes editorials independents que no les trobes en qualsevol lloc. També és una manera de diferenciar-nos, no? Que li donen la nòmina. O sigui que no passa res. Sí. A veure, quin és el llibre que més has venut així? Uno que dius, això m'ho vull vendre mans. Es fa molt, que no passa això. Ha hagut èpoques molt... Sobretot jo recorde al principi d'estar jo així treballant, no en la plaça, ja estàvem a este local i... en aquell local, recorde, en la plaça, que també era un local molt bonic, més menuda aquesta, però amb molt d'encant i molt xulo. Recorde que vaig ir el de La sombra del viento, el de Caro Ruiz Zafón. I ese es va vendre moltíssim, moltíssim. I després, quan vaig ir el de... Un altre que es va vendre moltíssim, que tinc així, el de Dan Brown. Bueno, tots els de El Código da Vinci. El Código da Vinci, sí. Sí, també es va vendre moltíssim. Però aquestes coses ja no passen. Vull dir, ara se publiquen, a veure, passen. S'ha publicat, així que jo pense que em vinga... que en tan pocs dies, n'hi ha llibres que estan venent-se, però que en tan pocs dies siguen de vendre 10 i 15 exemplars al dia, això ja avui en dia és més raro, perquè hi ha més alternatives de compra, com hem parlat abans. Clar.
No vol dir que a nivell global no es venguen, però... Eso és. Mm. Perquè tu potser estàs en ta casa i el compres des de ta casa. No has de vindre... N'hi ha gent que... Entonces, encara jo, mira, una cosa interessant que sí m'agradaria destacar és que des que hem tornat a obrir d'estos mesos del confinament, molta gent que havia deixat de vindre a la llibreria ha retornat. Trobo que ha sigut una època en la que han reflexionat respecte al tipus de consum o ben bé i han fet el raonament de pensar que no és el mateix comprar, que sí que és important on decidim comprar les coses que utilitzem en el nostre dia a dia, que no és el mateix comprar-lo en un lloc que en un altre. Sí, bueno, jo com a usuari també te diré que jo almenys no és només per qüestions ètiques, que les n'hi ha, però jo, per exemple, sí que he anat a una tenda de música, quan normalment compro les coses, instruments musicals, he anat perquè volia veure físicament les coses. Això que... I m'he retrobat un poquet en aquest tema. Perquè el llibre també és que és un objecte. És més que el que conta, és que és un objecte. Clar. Hi ha edicions que són xulíssimes. Quina és l'editorial, per exemple, que tu dius és que fa uns llibres... Blackie Books, a mi me pareix que està molt bé. Blackie Books, per exemple, tu veus un llibre de lluny i en seguida penses, perquè encara que canvia de color i canvia, però té una línia de disseny que la identifica, per exemple. No? Després, mira, una altra editorial que m'agrada moltíssim, com cuida l'estètica dels llibres, i damunt és una... Blackie m'encanta, el contingut. Dic l'estètica, però també el contingut. Però una altra editorial que ho fa també molt bé és Impedimenta. Impedimenta, els llibres són preciosos. Estan editats amb una cura i amb una... diria que és delicadesa, és que no sabria dir-te, però a mi m'atrau moltíssim. Com un altre, per exemple, és Llibres de l'asteroide. Tu veus un llibre d'Impedimenta de lluny, saps que a millor no estàs ni llegint el títol, però saps que és d'Impedimenta. Llibres d'asteroide li passa el mateix. Tenen molt de gust i editen amb una cura especial, que de vegades està bé dir-ho també, perquè avui en dia sabem que han sorgit moltes editorials que se diuen editorials però que realment m'agradaria dir que no són editorials i que són empreses que ofereixen serveis per editar-te un llibre. Impressores, anem a dir-li. Impressores amb un poquet més, perquè no són impressores a soles, però no són editorials pròpiament dit, perquè, per exemple, pense que una màxima de qualsevol editorial és que és l'editorial la que aposta per el llibre i fica la financiació de l'edició del llibre. I aquestes empreses que proposen serveis editorials, la majoria no són les que arrisquen els diners, sinó potser és l'autor o autora que anticipa Entenc els per on va. diners. Val? A mi això no m'agrada dir que són editorials perquè no ho són. Són empreses que t'ofereixen com a usuari o usuària serveis editorials. I dins de serveis editorials Pràcticament. és molt La distribució i... No, això ja no. No, tampoc. Tu entregues el teu manuscrit i te diuen si vols que siga corregit, X. Sí. Si vols que tinga el disseny tal, X més. Suma i sigue. No sé si m'estic explicant. Sí. Doncs sí que en els últims anys han sorgit empreses que ofereixen serveis editorials, però no són pròpiament editorials.
No sé si Però sóc està clar, capaç però de està clar. transmetre... Està claríssim, està claríssim. Escolta, i de les editorials valencianes què em dius? Les editorials valencianes han tingut d'uns anys per ací ha hagut un moviment molt interessant i molt xulo. Han sorgit editorials, ja n'hi havia unes quantes molt... Bueno, pues tots coneguem a Bromera, Perifèric, n'hi ha moltes. Però en els últims anys, com en la llengua en castellà, ha hagut un repunt i n'hi ha més... Han sorgit editorials que estan fent les coses també molt bé i estan apostant per la nostra llengua i per els nostres autors i autores, que ací al País Valencià tenim una bona mostra i una bona cantera d'escriptors i escriptores, no? Igual o millor que millor no, però igual que la nostra tradició, no? Les nostres classes, vull dir. Sí, estem parlant en valencià, literatura en valencià. Sí. Ahir n'hi ha un tema polèmic de la unitat de la llengua, si les nostres editorials poden vendre i venen a Catalunya o a Balears, com sí que passa al contrari. Tu des d'ací, des de l'Aparador, que és una llibreria, com ho veus? A veure, la realitat és que compartim llengua amb Catalunya i amb les illes, però els llibres que es publiquen a Catalunya arriben, no tots, però molts. És més fàcil els que se publiquen a Catalunya que arriben, per exemple, ací, al País Valencià, i, en canvi, els que se publiquen aquí, d'editorials Bromera no, i altres editorials valencianes no, perquè ja fa temps que estan en el mercat i es coneixen ben bé com funciona aquesta distribució. Però després hi ha unes altres que sí que és de veres que està costant o els ha costat prou que arriben a les taules de les llibreries catalanes o a les illes, no? Això depèn, no tant... Això no és que els llibres que es publiquen al País Valencià siguin més roïns, no. Vull dir, no estem parlant d'això, estem parlant de la distribució. La distribució dels llibres és un punt important que moltes editorials de vegades no troben el distribuïdor adequat que siga capaç de defendre i posicionar els llibres de l'editorial en aquest cas. És a dir, que no n'hi ha un mercat únic en la llengua nostra. És que el sector editorial i el sector del llibre és un sector molt complex, amb molts components dins del que és el sector. I a lo millor el Bromera ací al País Valencià té un distribuïdor, però després les llibreries de Catalunya li compren a un altre distribuïdor Bromera i les editorials i les llibreries de les illes a un altre distribuïdor. És que és un poc més complex del que sembla. Ahí el secret o no secret està en estar en un distribuïdor potent que arribe a tot el territori en la nostra llengua. Ahí està la base. Però ja te dic, sobretot, la dificultat no és tant de dalt a baix com de baix a dalt. No, això és indicatiu una miqueta de la feblesa de la indústria editorial valenciana. Mira, un exemple. Ara, esta setmana se celebra la Setmana del Llibre en Catalunya. A Catalunya. I les editorials valencianes tots els anys tenen presència allà.
Sí, crec que Juli Capilla estava per allà. Sí, estan... A veure, n'hi ha... És que depèn també, per exemple, una altra editorial que no fa tant que existeix, però que ha sabut trobar el seu espai a Catalunya, Sembra llibres. Sembra llibres està fent uns llibres molt xulos, estèticament, val? Sí, Perquè... són xulos. Però el contingut també. Jo tinc una queixa de Sembra. Però no sóc el protagonista avui de l'entrevista, però si vols ho dius. És que quan fan traduccions es tradueixen a l'oriental. És a dir, no tradueixen a la veritat occidental del català, ho fan a l'oriental, perquè també suposa que pensen i amb tota la raó, en el mercat que està allà i no així. Suposa que és una de les claus per les quals allí tenen un poc més de penetració que la resta. Pues pot ser, i probablement també tinga que veure en algo molt més pràctic, com que el seu distribuïdor allà sap o està ben posicionat i arriba a moltes llibreries. Però bueno, jo crec que les editorials valencianes estan en un bon moment, a pesar dels moments estos que estem vivint, però la majoria estan sabent resistir, que crec que és en estos moments la paraula més adequada que podríem donar-nos per a tots, no? Bueno, anem ja acabant i només tinc una pregunta per acabar. Si no fores llibretera, què voldries ser? No te puc contestar a aquesta pregunta, perquè... Bé, ja hem acabat. Ja ho tenim. Saps què passa? És que no m'he plantejat no ser llibretera. Però seria alguna cosa relacionada amb els llibres? M'agradaria que sí. De tota manera, te puc dir el que he sigut abans de ser llibretera, però sí m'agradaria que estiguera almenys relacionat amb el tema dels llibres. Sí. Però bueno, de moment espero continuar sent llibretera. De moment tirem per això. Val. Sí. No t'he preguntat res audiovisual, això ho deixarem per a una altra ocasió. Maria Bravo, moltes gràcies. No, gràcies a tu per interessar-te ja, per el nostre... No sé per què. Per el meu dia a dia.